Bona vesprada a totes i tots i benvinguts a esta conferència. Sobretot és agrair-vos la vostra assistència perquè amb l'oratge que fa i amb les esdeveniments que n'hi ha avui pel municipi, doncs és important vindre, recolzar a un antic mestre, recolzar a un company i contar ahir el que va contar-nos, que penso que serà molt, com les altres conferències, molt interessant. No? També m'agradaria personalment agrair al Centre Cultural Castelló que m'hagi donat l'oportunitat de presentar a José Antonio, a Moreno, no? Perquè, en fi, hi ha una relació molt personal alumne mestre amb ell i la veritat és que em va donar una alegria molt gran. I també vull felicitar-los per el cicle o per les jornades d'història que van començar i que pense que sempre seran, o sempre seran, no, són interessants per a omplir i algunes que tenim en la nostra història, o en algun cas actualitzar coneixements, com pugui ser la d'Enri Verdú, no? En els estudis, respecte als estudis que es va iniciar Cerero en els anys 80, i en els altres casos omplir llacunes i o aprofundir, no? Coneixements, perquè encara es queda molt per fer. Bé, dit això, la xerrada d'avui, com podeu veure a la pantalla, és ocupar, reformar i governar el servei del rei, repercussions de la nova planta als municipis valencians del segle XVIII. No? I en ella, José Antonio ens explicarà com va ser l'ocupació de l'antic regne de València, després de la derrota del bando austriacista durant la guerra, o després de la guerra de successió espanyola, i sobretot les reformes que es van iniciar a l'arran d'aquesta ocupació. És un tema, imagina jo, que com a historiador més centrat en el tema prehistòric, en teoria, o arqueòleg, jo considero, no sé si després ho poden comentar o ell podrà matisar-me, un tema, en certa manera, polèmic, no? O que sempre presta a un a major discussió, no? Però també penso que treballs d'aquest tipus, i sobretot xerrades o conferències, són útils per encarar les coses com són, llevar tòpics o vells tòpics que sempre van circulant per ahir, intentar donar-li un llum, encara que ell diga que sempre els historiadors inventem coses, donar-li un llum d'objectivitat, no? I veure les coses com van ser i acceptar-les, tampoc, en fi, que tampoc passa res, no? Després, ja si entrem en el tema personal, doncs presentar-ho no és, en fi, no és una cosa difícil, perquè com vos he dit, hi ha una relació molt, bueno, amb ell i amb altra gent que n'hi ha per ací, alumne mestre, no?, d'època de l'institut, i la veritat és que és una cosa que, en fi, que s'agraeix estar ací, no? També perquè, a banda, per aquesta relació, perquè compartim una mateixa professió, no? O almenys una mateixa titulació, som els dos historiadors i sempre ajuda, no? On hi ha una certa complicitat. Ja per ser prou breu, José Antonio és doctor en Història, pare ja de la vessant acadèmica, no? Per a la Universitat d'Alacant, a més, amb una tesi que també, en certa manera, està relacionada amb el que anem a veure avui, no? El poder local en Aragó durant el segle XVIII, los regidores aragoneses entre la nueva planta y la crisis del antiguo régimen. També és docent a la Universitat d'Alacant i, esta la vessant que imagino jo que serà més coneguda, és professor a Vies Enric Valor, on ha exercit diversos càrrecs, etc. I així, amb la confiança que n'hi ha, aprofita per a dir-li que no acumuli tants càrrecs i que deixi que les noves generacions vagin... I també puguem, en fi, trobar algun buit ahí per on poder-nos col·locar. No ho dic ja per mi, ho dic també pel públic que n'hi ha al fons, no? Per mi faran jubilar avui. Bueno, mira. Bé, també, continuant amb el plan acadèmic, el camp d'investigació es centra, com ja podeu veure per la conferència, per el títol de la tesi, en el segle XVIII i sobretot en els canvis experimentats en els territoris de l'antiga corona d'Aragó o pas d'ell, com el cas d'Aragó o com el cas del País Valencià, després de la guerra de successió i amb la implantació dels decrets de nova planta. I ja per últim, el que m'agradaria destacar d'aquest educador de persones, no sé si serà correcte, però jo penso que al final un professor o un mestre és, en certa manera, un educador de persones, és la seva estima pel municipi. I això sempre és d'agrair quan una persona de Sigue Castelló veu en gent que és de fora. A mi és una cosa que sempre m'agrada, que la gent no es limita a venir a fer la seva feina i desaparèixer, sinó que estima el lloc
on treballa i que intente participar. En aquest sentit, hem portat alguna actuació conjunta, jo com a tècnic de l'Ajuntament i ell com a professor de la universitat, és a dir, avui en dia bona part del nostre arxiu, sobretot la part que està digitalitzada del nostre arxiu històric, es troba a disposició o es troba també custodiada al Departament d'Història Història Medieval Moderna i Ciències i Tècniques Historiogràfiques de la Universitat d'Alacant. I això ha sigut gràcies a la seva caboteria i a l'estibar per a que això fos així, no? Sobretot per a que els estudiants de la Universitat d'Alacant, siguin o no ja de Castalla o de la Foia, tinguin o puguin treballar la història del nostre municipi. No? I jo penso que això és una cosa que pot ser que ara no s'agraeixi o no siguem conscients, però en un futur sí que ho serem. I ja per últim, en fi, jo crec que és un plaer tenir-te entre nosaltres, escoltar-te, i crec que ja és el moment de donar-li un fort aplaudiment i deixar-lo que comença. Moltes gràcies, José Antonio. Bueno, moltes gràcies, Joan. Bueno, com ha comentat, vaig intentar avui explicar-vos un poc les repercussions de la nova planta als municipis, però sempre que comença una d'aquestes xerrades, que ja dic, probablement avui, serà, jo crec, la classe més difícil que tinc que donar en 26 anys que de docència. Exagerat. Però, en fi, vaig a veure si puc. Sempre que comença aquest tipus de xerrades que no són dins de l'àmbit acadèmic de la universitat, crec necessari un treball previ d'explicació de per què els historiadors que estem sempre arraconats dins de les quatre parets de la universitat, quan eixim d'aquesta universitat, per què eixim i qui no té que ser el nostre objectiu. No? Naturalment, aquest objectiu té que estar respaldat per un convenciment d'allò que estàs fent i naturalment hi ha persones sempre que les han contat millor que jo. Hi teniu segurament un dels que és el meu referent com a teòric sobre què significa la història i per a què serveix la història. És Carlos Aguirre Rojas, és un professor de Filosofia de la Història de la Universitat Central de Mèxic, que ha dedicat tota la seva vida a l'estudi de la història, que els meus alumnes que estan per a la universitat l'han tingut que patir en les classes que jo donava allà a la universitat. Ahir el vegeu en una conferència que va donar en el segon encontre de zapatistes en Chiapas. Per això el vegeu que hi ha alguna persona que està ahí tapada perquè no podia ensenyar la seva identitat perquè podia ser perseguit. Per a què fem història? Per a què fem història als historiadors? Jo podria contar-lo, però encara que no sent molt bé, crec que escoltar-lo a ell és més interessant. No? El so no és molt bo perquè la gravació no és molt bona, és una entrevista que van fer uns alumnes per a un treball en la facultat d'allí de Mèxic, i si l'escolteu crec que entendreu un poc per a què fem història els historiadors. No? Propia experiencia, tanto teórica como práctica. ¿Qué función cree usted cumplen la historia y los historiadores en las sociedades latinoamericanas que, como sabemos, gozan de gran complejidad, tanto política como cultural? Bueno, yo creo que efectivamente juegan un papel fundamental. Yo diría que esto no es exclusivo de América Latina. Yo creo que efectivamente la historia puede tener dos destinos fundamentales. Y de hecho, en términos, digamos, históricos, los ha tenido. La historia puede ser efectivamente un simple registro de las glorias del propio poder. O sea, puede ser un discurso que sirve para la legitimación de los grupos actualmente dominantes. Esta es un poco la idea que Walter Benjamin plantea en sus tesis sobre filosofía de la historia y que me parece capital cuando él dice, ni siquiera nuestros muertos están a salvo porque el pasado y la tradición también son objeto de recodificación por parte de la clase dominante. La clase dominante se apodera de todo y para dominar también se apodera del pasado y usa el pasado como arma de su propia legitimación. La historia puede cumplir la función de legitimadora del poder,
y de ser un poco la memoria de los triunfos de las clases dominantes. Pero también tenemos muchos ejemplos a lo largo de la historia de cómo la historia, digamos, de la historia real, cómo la ciencia de la historia puede ser también un arma de emancipación de los pueblos, un arma de recuperación de la memoria por parte de la gente, un elemento, digamos, efectivamente de desarrollo de la conciencia de los sectores oprimidos. El ejemplo fundamental es naturalmente Marx. Marx trata de darnos una ciencia histórica que permita efectivamente entender las raíces de los conflictos de clase y que trate un poco como él mismo le gustaba decir cuando era joven. O sea, él dice, necesitamos recuperar la historia para infundirle ánimo a las generaciones que hoy están peleando. Tenemos que demostrarles que en el pasado hemos vencido a veces, que a veces hemos sido capaces efectivamente, digamos, de ponerle un alto al poder. La historia también puede ser un arma en el sentido de darle la memoria, digamos, de las luchas y la memoria de las experiencias, pero también la memoria de los triunfos locales, la memoria de los triunfos importantes efectivamente que ha logrado las clases oprimidas, y en ese sentido también un elemento que le permite avanzar más en este combate social. Entonces, creo que la historia es un arma fundamental y depende un poco de nosotros como historiadores. Bueno, quedava, a més, la millor part, de la compte, que la dic així. Diu... Cargant-se. No, és un vídeo, no és d'internet. Diu, perquè podem ser professors universitaris o estudiants perquè hi ha gent que se passa el dia treballant en les fàbriques i en els campos. Dice, vamos a devolverle a la societat un poco de lo que ella nos está dando. O vamos a seguir el movimiento de la historia, histórico para reforzar ese privilegio. Esa es la disyuntiva del historiador. Bueno, pues eso era un poco lo que quería explicaros respecto a esa, el sentir de la historia. Porque creemos que es importante tener esos referentes. Ahí tenido, si Carlos Aguirre Rojas es el meu referente teórico, el meu referente institucional es este señor que está aquí, que es Enrique Jiménez López, que es el primer catedrático de la historia moderna de la Universidad de Alacant. I el que ens va dirigir tot això que avui vaig explicar-vos, ell és el que ens va impulsar a mi per a fer la tesi doctoral sobre Aragó i a altres persones per a fer la tesi doctoral sobre València, etc. Per tant, molt del que diré és gràcies a aquesta persona que tenim aquí, que a més va estar en el tricentenari de la Batalla de Mansa, va estar en l'Institut Enric Valo. Per què és necessari tota aquesta teoria? Doncs ell tenia una frase que fa dues setmanes que l'he llegida i m'ha quedat impactada. Diu, el relativismo, el pensamiento débil actual, lleva a la historiadora a la renuncia de la construcción de modelos teóricos. Cuando la prudencia y el rigor exigible se convierten en una prohibición de construir intelectualmente una visión de la historia, se está traicionando una de las funciones sociales de la ciencia histórica. Es decir, no venga así a contaros simplemente qué es el que va a pasar en el siglo XVIII, sino que reflexionen sobre qué va a pasar en el segle XVIII i per què estem on estem en l'actualitat. Bé, i continuant, hi ha que entendre el que vaig explicar amb una teoria històrica que Fernand Braudel, un historiador francès, sobretot en els anys 60 tenia molta influència, va comentar la llarga duració. És a dir, el que passa al segle XVIII al País Valencià no és únicament el que passa al segle XVIII, és el que havia passat anteriorment i el que passarà a continuació. Això és fonamental per entendre el que avui vaig explicar. Perquè el que es produí, com veureu, són uns mecanismes de restricció del poder. El poder comença quan la corona d'Aragó comença a formar-se i en realitat totes les entitats polítiques a l'edat mitjana ja per el segle XI, estan ja començant a formar-se, comencen a formar-se unes entitats polítiques que en primer lloc des de baix són els municipis. Els municipis són unes entitats locals que agrupen una quantitat de gent que a vegades no és superior a 50, 60, 70, 80 famílies. Per exemple, el municipi de Castellà tenia 50 famílies al voltant de l'edat mitjana. Ese municipi funcionava a través d'un sistema que teniu ahí, que és el del Consell Obert. És a dir, tots els ciutadans, tots els habitants del municipi tenien capacitat per a
decidir la política de ese municipi. Poc a poc, ese municipi va ampliant-se en població, però al mateix temps que s'amplia en població, comença a tancar-se sobre la qüestió política. Ja no tots participen en les decisions polítiques, sinó que hi ha un procés en el qual, al voltant del segle XIV, segle XV, només un grup, que encara no és un grup oligàrquic, encara és un grup extens, comença a ser el que domina la política. Una particularitat de la Corona d'Aragó és que aquest sistema és un sistema en el qual poden participar diversos grups de poder a través d'un curiós sistema que és el sistema de sorteig, la insaculació, en realitat hem de dir la desinsaculació. Com funcionava? Funcionava en què? Hi havia unes llistes en el qual determinava, ja veurem qui entrava en una borsa o en una altra, dos, tres borses, i després es sortejava qui tenia que ocupar el càrrec. Per exemple, el càrrec d'alcalde ni el triava el rei, ni el triava el propi municipi, sinó que se sortejava entre els que estaven en una llista. El gran canvi que produeix el municipi borbònic després de la derrota d'Almansa és que desapareix aquest sistema, el sistema insaculatori. Però la pregunta que hem de fer és, això és únicament un parèntesi o realment hi ha, com teniu ahir la fletxa, és en realitat, com deia Brodel, un camí de llarga duració que ha començat tancant primer el municipi, després tancant-lo encara més amb la insaculació, després tancant-lo encara més, com ho explicaré, en el municipi borbònic i en el municipi liberal encara tancant-lo més, recordem, perquè el municipi liberal, a pesar, estic parlant del segle XIX, no hi havia una democràcia com la que tenim ara, sinó que hi havia unes èlits que governaven i la capacitat per a decidir estava en unes èlits molt controlades. No hi havia sufragi universal, ni tan sols sufragi universal masculí, era sufragi censatari. Per tant, pareix que hi ha un procés d'intentar controlar el govern dels municipis. Això és molt important per al que comentaré al llarg. Com era el sistema institucional valencià en la Corona d'Aragó? Ahí tenim un esquema que lo explica, o que intenta explicar-ho, que intenta explicar. És un esquema, com vegeu, té tres parts. Per què té tres parts? Perquè en realitat el que en l'edat moderna s'intenta és arbitrar sistemes per a que la corona, el poder, puga controlar les entitats que estan fora de la pròpia cort. Recordem que estem en l'edat moderna, en realitat, finals de l'edat mitjana, que és quan ja se crea aquest sistema, de l'edat moderna, segles XIV, XV, i que, per suposat, ni hi ha internet, ni hi ha WhatsApp, ni hi ha Facebook. Per a que el rei s'enterara què estava passant en un territori, necessitava arbitrar una sèrie d'institucions. Les institucions es creen per al control dels poders que no pot controlar directament el rei, encara que el rei, recordem, a l'edat mitjana no hi ha cort, va cabalgant. Va d'un lloc a l'altre intentant controlar la situació, perquè a l'edat mitjana els reis són reis guerrers, que van de batalla en batalla. Però en l'edat moderna, ja des de Ferran el Catòlic, en la Corona d'Aragó, s'instituís el que és el poder central. I aquest poder central, el que anomenem monarquia autoritària. Allà el rei està fix en un lloc, en aquest cas, a més, amb la particularitat que el rei és un rei absent. És un rei que ja no està en la Corona d'Aragó. Ferran el Catòlic només estarà 37 mesos de 15 anys que governa en la Corona d'Aragó. Només 37 mesos. La resta del temps està en Castella. La famosa sentència arbitral de Guadalupe, que acaba en les guerres de revenja catalanes, està signada en Guadalupe, que està a l'altra punta. Està en Extremadura, com sabeu. Per tant, el rei té que controlar i crea aquest triple sistema. Està, per una part, les institucions del poder real, perdó, del poder reial, és a dir, les institucions que estan amb el rei, en la cort, on està el rei? Toledo, Valladolid, Madrid, Sevilla, que també visitava molt Sevilla, i poc més. El rei, a partir de Ferran, el rei no visita Carles V, Felip II, Felip III, Felip IV, no visiten els territoris de la Corona d'Aragó, a no ser que siga d'urgència.
perquè passen per aquí, perquè ve la dona i en la qual van a casar-se i tenen que passar a rebre la Barcelona, o perquè tenen que jurar obligatòriament els furs en les corts, si no, o perquè hi ha una guerra, si no, no entren en la Corona d'Aragó. Per tant, el rei necessita esta primera columna que teniu ahí, que abans dels Borbons estava formada, com teniu ahí, per quatre grups, per quatre institucions. El lloctinent o virrei, el nom varia d'una època a l'altra, comença sent lloctinent, després passa a ser virrei, a voltes les dues coses. El lloctinent virrei és, com diu el nom, el que fa de rei, el que fa de rei en la Corona d'Aragó. Per tant, hi ha quatre virreis: Catalunya, Mallorca, Aragó i València. Els governadors, que són institucions del rei també, però que no estan en el rei, estan en cada un dels territoris, però són el rei. Hi ha vegades que diuen, entra en un municipi i li pregunten al governador i el governador contesta, soc el rei, no? Perquè el seu poder és un poder reial. El Consell d'Aragó, atenció a aquesta institució, el Consell d'Aragó és una espècie de govern polític de la Corona d'Aragó, dels quatre territoris de la Corona d'Aragó, ampliat als territoris italians, recordem que la Corona d'Aragó té territoris en Itàlia en aquest moment, però que aquest sempre, mentre que els dos primers estan en els territoris de la Corona d'Aragó, el Consell d'Aragó sols està on està el rei. El Consell d'Aragó té que conèixer el que passa a València per papers. Per papers. La quantitat de documentació generada és enorme i pels historiadors molt bona. I l'audiència és una altra que també està en els territoris. L'audiència és un organisme judicial, polític i governatiu. No penseu que l'audiència en aquella època era com ara, sol és judicial. Tenia també poders administratius, polítics i governatius. Era una espècie també d'institució política. Per altra part estan les institucions que ja no són del rei. Són institucions pròpies dels territoris. Estan ahí, formen part del propi territori. Formen part del propi territori, dels seus furs, dels seus privilegis. Dos són les bàsiques, les corts i la Generalitat. En realitat, la Generalitat catalana, valenciana, la Diputació General d'Aragón, que són les tres que existeixen, perquè en Mallorca funciona d'una altra forma, la Generalitat en realitat és un subconjunt de les corts. La Generalitat és una reunió de diputats de les corts quan les corts no estan reunides. Quan les corts no estan reunides, algú té que governar aquest territori, algú té que organitzar el territori i ja està la Generalitat, que està format per delegats dels tres estaments: nobles, eclesiàstics i la resta del poble. Però ens queda sempre una tercera part que moltes voltes els historiadors se l'han saltat, però que els que hem treballat tota la vida el món municipal és la que pensem que és més important per a la vida quotidiana de les persones, que són els municipis. Si ara la vida municipal és una vida activa, que tots sabem que el que passa en un municipi és el més important en un principi per a la vida diària d'una persona, imaginem-nos en aquella època on les comunicacions, tant les comunicacions terrestres com les comunicacions orals, és a dir, no hi havia telèfons, ninguna cosa d'aquestes que vos he comentat, era encara major. Només recordar-vos que quan en Alfons XII visita les Urdes a principis del segle XX, els habitants de les Urdes encara se pensaven que estaven en la Primera República. No s'havien enterat de que havia acabat la Primera República i tenien un rei que era el fill d'Isabel II. En els municipis de la Corona d'Aragó, en resum, hi havia dos tipus d'institucions. El Justícia, que encarnava la justícia menor, primera instància, com el jutge de pau, per entendre-nos, en cada municipi. Hi havia un Justícia. Però hi havia un govern municipal. Aquest govern municipal eren els jurats, com els consejals actualment, per fer-nos una idea. Veieu que hi ha una fletxa a baix, aquesta fletxa vol indicar que el mecanisme poder-control és un mecanisme bidimensional. El municipi necessita que el rei els ajude i el rei necessita que els municipis estiguin controlats i també els ajude, fonamentalment pagant impostos. Quan arriba a 1707, gran part d'aquest sistema va caure i es va produir un canvi per aquest sistema.
que ara simplement vos diré ràpidament, perquè després ho explicaré més detingudament. Lo primer, mireu en la part de l'esquerra, han desaparegut alguns càrrecs i han aparegut uns altres. L'únic que se manté, com vegeu, és l'Audiència. La resta han desaparegut. Ja no hi ha Consell d'Aragó. I qui governa? L'antic regne de València, o el Principat de Catalunya, qui governa? El Consell de Castella. El Consell de Castella, que existia des del mateix moment del Consell d'Aragó, se creen els dos a la volta. El Consell d'Aragó i el Consell de Castella es creen els dos en 1498, aproximadament, Reis Catòlics. Desapareix el Consell d'Aragó, però totes les competències del Consell d'Aragó passen al Consell de Castella. Quan arriben els Borbons, troben que el sistema organitzatiu espanyol és molt complicat. No ja per l'existència dels furs de la Corona d'Aragó, sinó que inclús en Castella hi ha un lío important. A més, està Amèrica, estan les Filipines, i tot això com se controla? I van dir els Borbons que hi havia que resumir tot aquest sistema. Com resumir-lo? Creant una institució nova, una institució que no existia en la Corona d'Aragó, ni en la Corona de Castella, ni en Amèrica, ni en ningú lloc, però que existia en França. Recordem que el rei, Felip V, és francès. I no sols el rei. El rei tenia 17 anys. Bé, el rei i un acord d'encarregats de complir el que s'abuelo, Lluís XIV l'havia dit que tenia que fer aquí. Venia amb uns encarregats, Orri, una sèrie de francesos, i després espanyols que s'apunten al carro immediatament. És el càrrec d'intendent. Després comentaré què passa amb aquest intendent. Un altre càrrec és que ja no existeixen els governadors, recordem? Els governadors valencians desapareixen, apareixen els governadors corregidors. Molt important que vegeu que són dues paraules, governador, corregidor. En Castella eren corregidors. Cada comarca, per resumir, la controlava un corregidor. Això és el que tenia que fer-se aquí, però algú va passar. I per últim, com no hi ha virrei, algú té que controlar la part alta de la piràmide del poder. Qui? El capità general. Un militar d'altíssima graduació que controlaria el poder militar, polític i civil dels quatre territoris de la Corona d'Aragó. Això no existia. No existia en Castella. Per tant, quan Felip V, en el famós decret de Nova Planta, del 29 de juny de 1707, diu que se gobiernen estos reinos a semejanza de Castilla, mentís. Això no es va fer. No es copia el sistema castellà. S'adapta una cosa del sistema castellà i s'implanten coses diferents que no estaven en castellà. Però hi ha un objectiu, recordeu la primera diapositiva, l'objectiu és el control del poder. Al rei, a Felip V, haguera apetit fer exactament el mateix en castellà i ho intentarà, però no podrà. Perquè, primer, allí l'han ajudat, l'han recolzat en la guerra de successió. Però a més hi ha unes forces, l'Església i la noblesa castellana, front de la qual no se pot enfrontar. Aquestes institucions centrals, que eren les Corts i la Generalitat, desapareixen. Ja no és necessari jutjar els furs, no hi ha furs. Per tant, qui s'encarrega de la funció principal que tenien les Corts en Castella? Que és pagar impostos. Les Corts castellanes no servien més que per a una cosa. I és que cada determinat temps el rei demanava diners i els diputats, procuradors, es deia en castellà, el nom de procurador és un nom castellà, procurador d'Escorts. Que sou de la meva edat i un poc major, recordeu que a l'època franquista els diputats no es deien diputats, es deien procuradors. No és casualitat. No és casualitat que en l'Escorts de l'època franquista no es diga diputats i es diga procuradors, perquè es copia les Corts castellanes. No es copien el nom diputat que sonava primer a algo democràtic de l'època europea o a una cosa de la Corona d'Aragó. Per tant, la llarga duració que té a Brodel, veieu que sempre la tenim aquí, encara que parega. Doncs són les Corts de Castella. Les Corts de Castella són les que voten si se paguen o no se paguen impostos. Per cert, perquè això no ho explicaré.
el sistema impositiu a la corona d'Aragó no és el sistema impositiu castellà. No és cert tampoc que a els quatre territoris de la corona d'Aragó se paguen el mateix tipus d'impostos que en castellà. Per tant, què està dient el decret de nova planta? Copiar tot el que hi ha en Castilla. Els impostos no. Es va intentar. Es va intentar des de 1707 a 1711, 4 anys. No funcionava. Perquè el sistema impositiu castellà era un desastre. Un desastre absolut. No hi havia forma de cobrar-lo de cap de manera. Hi havia d'anar porta per porta buscant els diners. O demanant en prèstits, demanant prèstics als banquers estrangers, als alemanys i als italians fonamentalment. Quan s'implanta el sistema en la corona d'Aragó i no funciona, dic, anem a inventar una cosa diferent. Anem a inventar una cosa molt moderna. El concert. Seria com el concert. Se diu que paguen 800.000 reials els valencians i en això ja estem, o sentim apanyats. No? I així funcionarà tot el segle XVIII. Tot el segle XVIII, a més, no pugen. Felip V, ni Ferran VI, ni Carles III, ni Carles IV, no pugen el concert. Els valencians continuaran pagant el mateix, el qual es vindrà estupendament, perquè el sistema econòmic ha pujat, en el qual 800.000 reials de finals de segle no són els del principi, perquè la inflació ha crescut una barbaritat en tot aquest segle. No? Per ahir van així guanyant els valencians i una part de la, sobretot, no tant a València perquè tenia altres problemes, però sobretot a Catalunya, una de les causes de la pujada econòmica és un sistema positiu que els beneficia i que els manufacturers catalans de seguida van voler un punt. I en els municipis, què passa? Pues en els municipis tot se va també fora. Tot se va fora i el sistema de justícia i jurats desapareix. I apareix un sistema de regidors. De regidors. Que era el nom, regidores, que tenien els que controlaven el poder en cada municipi. Per això sempre m'ha estranyat molt que jo sempre que se canviara el nom i que en valencià no diguéssim regidors, als actuals consellers, que sé que no és correcte dir, sinó que de canviar el nom per jurats, no? Que és més històric. No? El de regidor en realitat és un títol castellà. Bé, hi ha que considerar una cosa molt important per entendre què va passar al País Valencià després de la conquesta. Perquè no va passar igual en Aragó, en València, en Catalunya i en Mallorca. És diferent. I la qüestió és molt senzilla. La batalla d'Almansa, 1707. Immediatament el regne és ocupat i desapareix tot el sistema. I s'intenta implantar un sistema d'avui per estar esperat. Hi ha que fer-lo rapidíssim. Hi ha que fer-lo rapidíssim perquè els austracistes poden arribar en qualsevol moment. Per tant, hi ha que fer-lo molt ràpid. A Aragó ho fan igualment ràpid, són els que allí els austracistes retornaran i bueno, doncs després tindran que eixir l'altra volta. Així se fa ràpidament i amb una acceleració brutal i amb una improvisació terrible. Quan l'11 de setembre de 1714 arriben a Catalunya, ho tenen fet. En Catalunya i en Mallorca ja no s'implanta un sistema improvisat, s'implanta un sistema pensant en el que havia eixit bé en València i el que havia eixit mal. És una professora, Gracia Monedres, ha comentat en un article que es titula la reforma borbònica en València, un banco de pruebas. És com un laboratori. Pues València és un laboratori on a veure què és el que va i què és el que no va. I el que vaja bé, en Catalunya l'implantarem. Però en Catalunya estan des de l'11 de setembre que cau Barcelona fins a finals de 1715 que se fa el decret de nova planta d'octubre, que recordar, de Barcelona, el Parlament de Catalunya. Per tant, estan un any i mig pràcticament, perquè realment no comença a funcionar fins a febrer del 16, un any i mig redactant papers. Aquí no. Aquí és el 25 d'abril i el 29 de juny ja està. Ja està tot fet. I diuen, i no hi ha un pla d'any. El decret de nova planta de Catalunya són 15, 16 o 20 fulles. El del Regne de València i d'Aragó té una fulla. I no diu res més. Que se lleve el que hi ha i que es posa tot el de Castella. Això què significava? En Castella hi havia 24 sistemes diferents.
24 o més. Per tant, la guerra va ser molt important, el plantejament del conflicte va ser molt important. Vaig a saltar-me tota la qüestió de la guerra perquè m'imagino que ho vas saber. Important també que és que la guerra, que recordem, la guerra de successió és una guerra civil i és una guerra internacional, pràcticament comença al País Valencià. És a Altea i a Denia, els primers llocs on es produeix la invasió austracista i on se té que defensar, entre cometes, els borbònics. No? Quan en octubre de 1707 els borbònics ja estan començant a entrar en territori valencià, se li dona el càrrec de virrei al cardenal Belluga, a un bisbe que era bisbe de Cartagena. No és estrany, que un bisbe fora el virrei. El virrei és el capità general, o sigui, és el que va el primer en les tropes allí liquidant gent. En Oriola, el actual seminari d'Oriola, en aquella època era el no sé què, episcopal, organitza un batalló, un batalló de retors, que duien el fusil baix de la sotana per anar, bueno, pues entrar en batalla quan fora necessari. Felip V té la idea de l'Audiència Valenciana traslladar-la a Oriola perquè l'ajudi al cardenal Belluga. Però el cardenal Belluga no vol veure per allí els membres de l'Audiència, perquè són un contrapoder. Els membres de l'Audiència són valencians i per tant són un contrapoder. No els vol veure per allí. Al final, l'Audiència d'Oriola no es fa i queda implantada on s'havia retirat en aquest moment, que era Requena. S'havia retirat a Requena, les tropes austracistes entre, i ahí se queda en Requena. En abril, recordem, la batalla d'Almansa, acaba la derrota dels austracistes, i bueno, entre les coses que se fan immediatament és l'abolició de tot este sistema. Però el sistema se resiste. Se resiste. El Consell d'Aragó, hi ha una lluita, molt important, aquesta idea és la fonamental per entendre-ho. Hi ha una lluita, en aquest moment, i durant tot el segle XVIII, entre dos poders. Llarga duració, altra volta. El poder civil i el poder militar. Una lluita que en Espanya pues, va durar pues, des de 1707 hasta bueno, 1981, per lo menos. En lo qual, una altra volta en Brodel, no? Llarga duració. Se resiste el sistema. El Consell d'Aragó intenta que no se modifique ese sistema. I el Consell de Castella el recolza. No vol que es modifique el sistema foral valencià, sols que s'introduïsquen castellans dins de l'Audiència i dins del Consell d'Aragó, que tenien que ser tots valencians. Immediatament els militars ocupen totes les terres i sobretot dos persones, el duque de Berwick, el duc de Berwick i el cavallero d'Astel, van entrant poble per poble i ells són els que determinen qui mana en aquest poble. Nomenen un per un als administradors d'aquests pobles. Són els militars els que trien a dit qui és el que governa en aquest poble. Per tant, una cosa va ser la teoria i altra la realitat. Bé, bueno, ja he comentat el tema dels decrets, aquestes qüestions, i de seguida el rei diu que, bueno, que s'implanta el sistema castellà i que s'implanten els corregiments, no? El sistema de corregiments. Hi ha que fer una distribució del territori. Hi ha que fer una distribució del territori perquè el sistema administratiu valencià... Esta és la del final. El sistema administratiu valencià era aquest que teniu així, les governacions. Un famós mapa, que són les governacions. Hi havia dues governacions, una en València i una altra a Oriola, i després tres subgovernacions, una més enllà del riu So i una altra del Xúquer. No? Per tant, en quatre, en realitat. No? Bé, hi ha que canviar aquest sistema i hi ha que implantar un sistema de corregiments. No? Per a implantar el sistema de corregiments, el recent aparegut president de l'Audiència, que és un sevillà, Colón de la Reàtiqui, comença a fer informes, a saber com distribuïs el territori. Recordem, això és un mapa que a més no és correcte, és un mapa incorrecte, però és l'únic que he trobat perquè no existís un mapa realment. Recordem, no existís en aquella època cartografia històrica, és a dir, els mapes es feien a mà. No se sabia ni per on estaven les fronteres. Per tant,
era complicat, no? Comença a fer Colom de l'Adriàtic una sèrie d'informacions a veure com organitza el territori, no? Com organitza per fi el territori, i decideix fer una distribució següent de tres tipus de corregiments. En Castella hi havia tres tipus de corregiments. Corregiments de capa i espasa. De capa i espasa perquè era un noble cavaller, un cavaller noble, el que dirigia aquest corregiment. Per això s'anomenava de capa i espasa, perquè duen capa i espasa els cavallers. Corregiments de lletres, perquè és un advocat el corregidor. I corregiments militars, on és un militar d'alta graduació el corregidor. Per tant, tenim de tres tipus. Colom de l'Arriàtegui, que és un jurista, diu que té que haver corregiments de capa i espasa en València, en Sant Felipe, que és el nom que l'han posat a Xàtiva, perquè no sols han destruït Xàtiva, sinó que han destruït fins i tot el nom, l'han posat Sant Felipe, per el rei, clar. Castelló, Oriola i Oriola. I de lletres, per tant, cinc només. En Carcaixent, Xixona, Ontinyent, Morella, Alpuente i Alcoi. La majoria. Per què? Perquè Colom de l'Adriàtegui vol arrimar l'ascua a Sant Sardina. No? Vol que el poder lletrat estigui per damunt del poder militar. I només hi hauria un governador militar en Alacant, perquè Alacant encara no havia caigut. Alacant encara era ciutat austracista. I quan entraren, tindrien que entrar a saco, i que ese castell tindria que controlar-lo un corregidor militar. No? Sobre Peníscola no saben què fer. Es mereixia un corregidor, perquè Peníscola era l'única ciutat que s'havia declarat borbònica, una ciutat d'entitat també de Castella, clar. Castella no podia ser perquè era de senyoriu. Això parla de... Bueno, i no sabien què fer, si col·locar-lo o no, però Peníscola era un poblet de 3.000 veïns, i clar, col·locar un corregidor ahí en el que cobrava un corregidor pues era complicat. No? El projecte és descartat. El rei no aprova aquest projecte, sinó que s'inventa un altre, el 25 de novembre, s'inventa un altre en el qual diu que hi ha governadors en València, Oriola, Alacant, Sant Felipe, etc. Governadors militars. Nomena governadors militars en totes corregiments en els que teniu ahí. Sobre algú, perquè el de Montesa i el de Dénia no existiran mai, perquè el rei se l'ha oblidat una cosa, i és que un 48% del territori valencià és territori de senyoriu, i això no es pot tocar. Això és del senyor feudal, castellà. El corregidor no manava. El corregidor de Xixona aquí no pinta res, perquè aquí era el seu senyor feudal, que vivia en Valencià, no sé. Per tant, el sistema, diu el rei, que no, que van a ser corregidors militars tots. Són els militars que han ocupat cada una de les ciutats, que es van a quedar en la ciutat com a corregidors i com a governadors militars, perquè tenen tropa acantonada en cada una de les ciutats. Bé, ja tenim els corregidors i ara resulta que el rei, hi ha que implantar els regidors, no? I, perquè clar, un corregidor és el que mana en un ajuntament, però sobre qui manava si no tenia regidors? Hi ha que nomenar-los. Colom de l'Adriàtegui, novament, s'encarrega de fer unes llistes. Jo m'imagino que Colom de l'Adriàtegui, el pobre home, agobiat, no? Perquè en València reben informes de 14 municipis. Llavors, qui va manar allí? No m'estranya que m'ho vegi ara, fiqui la pata en algun cas. No? Perquè, clar, té que saber qui és cadascú. Ara tenim DNI, i ens controlen, el DNI electrònic, i saber cadascú qui és cadascú. Però en aquella època, tu dius que eres fulanito de tal, i si ningú dia el contrari, tu eres fulanito de tal. No existia. A no ser que ningú ho negara, no existia. Bé, diu que el Colom de l'Adriàtegui, que és el, recordem, el president de l'Audiència de València, la nova Audiència castellanitzada, que en València va estar governada per 32 regidors. Això és una barbaritat. En València, en temps foral, hi havia 8 jurats. Això s'augmenta ara a 32. 24 van a ser nobles o cavallers i 8 ciutadans. Què és un ciutadà? Bueno, allargaria aquí una hora més. Un ciutadà és un habitant d'una ciutat que pot argumentar que no treballa amb les seues mans. Que no treballa, en aquella època es deia
es de manera castellana, oficios viles y mecánicos. No trabajaba en las seues mans. Si era un mercader, era un mercader que no atenía la botiga, sino que estaba, visitaba, se enduía los diners, feia caixa, y él trabajaba en otra cosa. No estaba allí en la tienda. Y si es un manufacturer, no está. Esos son es artistas. El que están en la manufactura son artistas. Aquí estos son ciudadanos. En la resta de ciudades y villas valencianas se envían llistes al rey para que el rey les apruebe. Inmediatamente van a intervenir dos personas en los nomenaments. El rey rebe los papeles, pero se deja ver ahí abandonados. El rey tiene otras cosas. Lo que es importante es que nomenan regidores de esta valenciana, está en plena guerra. Estem recordem a finals de 1707, en plena guerra de successió. Van a ser el caballero d'Asfeld, el militar que ha entrat en Xàtiva i ha després continuat cap a València, etc, etc, i Melchor de Macanaz, uno d'aquestos espanyols que es posen del bando francès i es convertís, no assistís el terme afrancesat encara, això és de l'època de la Revolució, però es convertís en un francès més. Clar, a més, com no és francès, es veu que té que fer punts, no? Intenta ser més francès que francesos, no? I, per tant, ve a València com a administrador de les rendes. Ve com a administrador de les rendes i, a banda de butxacar-se totes les rendes de la Generalitat, també comença a repartir el poder. I són d'Asfeld i Macanaz els que nomenaran a regidors amb el vistiplau dels governadors, dels governadors militars. El rei, fins a setembre de 1709, no traurà els papers del caixó i nomenarà regidors, que a vegades són els mateixos i a vegades no. Depèn. Per tant, insistís, la militarització de València, del País Valencià, en aquesta primera etapa. És molt important per a la cosa. Bé, dificultats moltíssimes. No vaig allargar-me, però en Oriola arriben a nomenar regidors que són austracistes, que inclús estan en la guerra. Estan en la guerra lluitant contra el Borbó. I el rei les ha anomenat regidors. En una confusió. Anem a anomenar a dos o tres que no eren del seu bando, eren d'altre bando. En Xixona, en 1712, dimiten tots els regidors. Hi havia sis regidors i dimitixen tots. Diuen que, per lo que hi ha que fer allí, que en realitat és el governador militar el que governa, que millor anar-se que dur-les a casa. Recordem, Xixona, principis del segle XVIII, què habitants podia tindre? Quina era aquesta societat elitista de Xixona? Rendistes que tenien un bancal que no treballaven ells, estava arrendat, però, clar, són persones d'una categoria social, no estem parlant de nobles d'alta categoria. El comandant general del regne, el capità general Francisco Caetano, com no té regidor Xixona, el nomena ell. El 1712 el nomena ell. El rei no s'entera. En 1720 l'arriba un informe perquè hi ha que cobrir tres vacants, perquè els sis, no, els vuit, perquè hi havia sis en Xixona, però el comandant general nomena vuit, per si algú no és mort pel camí, però així n'hi ha de més. Quan moren tres, les envien els informes al rei. Diu que hi ha que cobrir els tres vacants. Majestat, vacantes de dónde? De Gijona, però si allí teníamos otros regidores, estos que hacen allí. I és en aquest moment, en 1720, quan s'enteren. Però el rei estava més preocupat per altres coses, fonamentalment la política mediterrània en aquest moment, i fins a 1736 no canviarà, 24 anys després, no canviarà aquests regidors que els ha nomenat el capità general, motu propi. En València, dels 32 regidors, realment no assistís pràcticament ningú. Al final, el deixen en 24. Però a veure si així apareix algú per allí. En Xàtiva, en Sant Felipe, no troben a cap borbònic. Normal. Si hi havia algú, jo el cremarien també en l'incendi. A qui nomenen? Doncs bé, així queda molt bé nomenar alguna persona important. El duque de Berwick i el marqués de Grimaldo, el duque de Berwick ja està en altra història, i el marqués de Grimaldo, que és el president del Consell de Castella, el nomenen regidors de Xàtiva. Clar, no pensaven passar per Xàtiva en la vida. I tindran que nomenar el que es diu tinents, substituts,
Total, que Xàtiva no tindrà fins a 1739 la nòmina completa de regidors. Per tant, això que diu el decret de nova planta de a imitació de Castella, de imitació de Castella, res, és un desgobern total. Bé, aquest és el sistema de govern. El dia que era el títol era ocupar, reformar, governar. El govern al final queda en aquest sistema, no? En què, recordem, hi ha un corregidor que en València és sempre, sempre un militar. La missió d'aquest corregidor és aplicar les directrius de la monarquia. No? Ser la corretja de transmissió, en la verbosa, la corretja de transmissió dels manaments del rei o del Consell de Castella. Té a més que difondre també les ordres del capità general, de l'audiència o de l'intendent. I té també que presidir l'Ajuntament. És qui presidís l'Ajuntament de les capitals de corregiment, lògicament. De les capitals del corregiment és aquest corregidor. Que no oblidem, és un militar. I com a militar no pot canviar de corregiment fins que no li donin un altre destí. Fins que no li donin un altre destí, ell està obligat a estar allà. I per què? Aquesta mania, com jo preguntava ahir, què havien fet els valencians? Perquè, a banda de posar-se de part dels austracistes, és que les tenien especial mania? Doncs pareix que sí. El marquès de Villadàries, que és un dels primers capitals generals de València, quan arriba així a València, l'envia al príncipe de Castelflorido, l'envia una carta per a dir-li què és el que ha trobat per València. Y digo, estamos ya en 1728, ya pasa 20 años. Digo, los genios de estos naturales, los valencianos, son tan mal intencionados y la voluntad peor, pues arrojan ponzoña por tener corazón tan desenfrenado que únicamente les hace desear todo lo que es pernicioso y opuesto a la tranquilidad y el real servicio de su majestad. Cuando arriba el corregidor de Xixona, que es el que tenía competencias, perdó, el d'Alacant, que tenia competències sobre... Callosa d'en Sarrià, es troba que això és el salvatge oeste. Allí no li fa cas ningú. Arriba el senyor Xari i allí no li fa cas ningú. Ha trobat que han matat allí a dos o tres. I el té que averiguar. Obrir una investigació i li diu, el lance consiste en estar aquella villa... Callosa, dividida en dos parcialidades, una que aborrece al baile o corregidor y que quiere que se quite, y otra que les quiere y asiste, y que allí no se conoce justicia, y casi todos los vecinos de la villa están armados con armas cortas y largas. No era gente fiel. Pero el corregidor tiene que andar molt al tanto de lo que pasa. Pero como el corregidor está allí prácticamente molts anys, envellís, passa els anys, se fa vell, i vell, i vell, i té que continuar governant. En Peníscola, el corregidor de Peníscola acaba mal del cap totalment, no estan els seus cabals, i els habitants de Peníscola volen que es canvi. I envien cartes al rei dient coses com esta. Està posseïda su imaginación a que intentaban asesinarle. Al corregidor pensava. Hasta salirse a la calle a medio vestir, pidiendo tropa a la guardia del principal, con cuyo auxilio echó de su casa a diferentes personas, y sacó la espada para otras que tuvieron que huir con precipitación, y el médico titular de la plaza, que se arrojase por el balcón, de cuya caída y susto ha estado el médico gravísimamente enfermo y en los últimos tercios de su vida. Eso era muy frecuente. El corregidor era el rey, y traía el bastón y la espada y el primer que pillaba, dins de l'Ajuntament. Presidia l'Ajuntament. No tenia vot, però tenia veu. I, lògicament, un militar posa una veu potent. No? Clar, com això és una novetat. Realment, en la resta d'Espanya això no passa. En la resta de la corona espanyola això no passa. Esa lluita entre civils i militars se manté tot el segle XVIII. Quan arriba els temps de Ferran VI, i Carles III, que pareix que les coses ja estan tranquil·les, que ja els valencians s'han calmat i ja passa temps, i pareix que són gent d'ordre,
comencen a haver intents de reduir alguns d'aquests corregiments militars a corregiments civils. Però no hi ha molt èxit. Se farà en Alcoi, se farà en Ontinyent, en Castelló, en Morella i en Peníscola. Però quan arriba Carles IV, el de Castelló desapareix i se torna a fer militar, perquè ha arribat la Revolució Francesa i pot ser també un perill l'existència d'aquestes places militars. Què era això de l'alcalde major? Bueno, qui substituïa el corregidor? Recordem, el corregidor és un home, és un militar, no té ni idea de lleis. Com aplica les lleis? Necessita un ajudant. L'ajudant és l'alcalde major, que és un senyor que nomena el corregidor fins a 1749. Fins a 1749 l'anomena el corregidor, o sigui, aquest militar, a qui vol. A partir del 49 el rei diu que, bueno, que a voltes l'alcalde major és una persona no adequada i que serà millor que estigui controlat des de Madrid. Per acabar aquesta història recordem que tant el corregidor com l'alcalde major el paga l'Ajuntament. Per tant, no estan pagant un càrrec, estan pagant dos, en tots els casos, o quasi en tots els casos. I els regidors? Els regidors són els que, bueno, governaven la ciutat. Com es trien els regidors? Ja hem vist que el rei nomena els primers, però quan passa una vacant, què hi ha que fer? Bueno, hi ha que fer és un sistema d'elecció. El sistema d'elecció és que quan es produïa una vacant es publicava en l'Audiència, es publicava en Madrid, i les persones interessades enviaven un memorial. Enviaven un memorial amb els seus raons, els seus mèrits. Hi ha qui presentava una fulleta de quatre cosetes de tal, i hi ha qui era, bueno, inclús ho imprimia, i es gastava uns diners per això, i se contava tota la seva història, no? I contaven, pues, un munt de mentides. Hi havia gent que era capaç de retrotraure la seva entronc familiar fins als temps d'Adán i Eva, algú li falta poc, dels primers visigots. Dels primers visigots apareix per allí, que van vindre i l'abuelo de l'abuelo, contaven unes històries de... Com se dilucidava si tot això era de veres o no? Perquè els informes després, els memorials, retornaven, l'interessat ho enviava a Madrid, al Consell de Castella, que després lo retornava a l'Audiència de València i a partir de mitjan de segle també als ajuntaments perquè feren informes si tot això era realitat o no era realitat. Els informes es veia a un organisme especial que es deia la Càmera de Castilla, que s'encarregava de fer un sedàs, de veure qui era qui. I organitzava si no era ciutat de vot en Corts, és a dir, València i Peníscola són les úniques ciutats valencianes que podran assistir a les Corts de Castella, les úniques. València i Peníscola. Peníscola per la seva fidelitat i València perquè no quedava més remei que la capital de Negra. En Aragó seran 6 ciutats, en Catalunya seran 5. Els valencians també ahir hem estat minus valorats. Si era ciutat de vot en Corts, Peníscola o València, el rei decidia. Dels memorials que tenia, triava un. Si no era, és a dir, totes de més, era la Càmera de Castella la que feia una terna i d'aquesta terna triava el que tenia que ser. Sempre era així? No. A vegades, un regidor, esperant la seva mort, podia demanar la cessió del seu ofici de regidor a algú. Fill, cunyat, gendre, familiar. Hem trobat coses molt curioses en tota aquesta investigació i és sessions el mateix dia de la mort. Imaginem que moltes d'aquestes sessions estaven falsificades per la família que havien organitzat, perquè no sempre, en algun cas seria possible, però estem en el segle XVIII, la medicina no estava tan avançada com ara i les persones a punt de la mort, evidentment, doncs no. El càrrec era vitalici, no ho he comentat, el càrrec era vitalici, el regidor podia estar ahí de per vida. Hi ha regidors de 90 anys, en Peníscola hi ha regidors de 90 anys que tenen que passejar per aquests carrers que coneixem en Peníscola, d'arribar a l'Ajuntament, clar. Hi ha voltes en València, a mitjan de segle, dels 24 que hem nomenat, assisten 6. Els de més no estan per allà, o perquè total, pel que hi ha que fer,
no assisten o perquè ja no viuen en València, s'han traslladat molts a Madrid, per exemple, o que estan a Barcelona. Què requisits... bueno, també hi ha concessions directes del rei, etc. Què requisits se demanen? Al principi se demana provada fidelitat, evidentment. A continuació, que siguen subjectes de la primera noblesa. Què és la primera noblesa? Perquè com ja no hi ha corts valencianes, ja no sabem quines persones tenien que assistir a les corts en l'estament nobiliari. Per tant, bueno, es va posar aquest títol, que quedava molt aparent, de primera noblesa. I ahí es colaven molts d'aquests ciutadans, que realment no tenien estatut nobiliari, ni tenien títol, ni tenien senyoriu, ni tenien títol de cavalleria. Eren ciutadans honrats. Posaven en la seva memorial que eren ciutadans honrats. Un ciutadà honrat és un senyor que no sols no ha treballat en les seues mans, sinó que ha format part del govern en època foral. I se col·loca com un mèrit. Bueno, ser major d'edat, natural, veí, etc. No mantenir parentesc, etc. La majoria d'aquestes coses es buscaven les trampes per a intentar salvar-les. Tenim molts casos de familiars no de quart grau, pares i fills, que estan en el mateix ajuntament. Nebots i tios, cosins de primer grau. Inclús, perquè en 1739 el rei, que està arruïnat, se li ocorre un sistema per obtenir diners. Traure a la venda els càrrecs de regidors. Que el que vulgui ser regidor, que el compre. I d'aquesta forma, l'Estat, soles, en la corona d'Aragó. Algú dirà, és que mos tenien mania, no? És que en castellà no es podien vendre més, perquè s'havien venut ja tots. Durant els segles XVI i XVII s'han venut pràcticament tots. No queda res que vendre, allí. No queda res que vendre, no només de regiment, sinó que no queda res que vendre, el tenen tots els bankers alemanys i italians. Però soles ho fa durant dos anys, del 39 al 41, s'arrepentix. Una cosa que no controlem molt bé exactament perquè s'arrepentix d'aquesta idea. Clar, en castellà era un desastre, perquè la venda havia provocat que la majoria de regidors no... Perquè, clar, si l'ha comprat la família, pot estar inquiguda. Per tant, pot ser regidor persones no adequades. A partir de la segona meitat del segle XVIII, a València, al País Valencià, i a Catalunya fonamentalment, menys a Aragó per les seves característiques econòmiques, molts mercaders, molts dueños de fàbriques, comencen a comprar-les, per exemple, en Alcoi. Comencen a voler-les. I comencen a comprar el que havia comprat un altre, no? Perquè és a la venda. I això provoca problemes. En Alcoi, el gremi de manufacturers tèxtils, se planteja comprar dos, tres, quatre regidories d'Alcoi. El sistema, al voltant de mitjan de segle, 1766, com teniu ahir, el sistema municipal en tota la corona espanyola, és un absolut desastre. Sobretot és un desastre econòmic. La majoria dels ajuntaments estan en fallida. Estan en fallida econòmica. No tenen per a pagar ni els diners dels corregidors. Els corregidors se cabregen perquè no cobren, perquè no poden pagar-les. Estan, la majoria d'ells, intervinguts. Estan, això no sona, no? Estan intervinguts per els deutors, els que han prestat els diners perquè l'Ajuntament pugui comprar, sobretot, gra. En 1766 el sistema ja no dona més. Els deutors, que saben que no cobren, es neguen a comprar més gra, més cereal, que és el 90% de la dieta en aquest moment. S'organitzen els famosos motins del pa. En Madrid és conegut el motí d'esquilatge, i tots ens sona el motí d'esquilatge, però al mateix temps que el motí d'esquilatge, que té una causa política, és fonamentalment lluitar contra el govern d'esquilatge i el govern reformista de Carles III, en la resta del territori de la corona hispànica, tant en Castella com en la corona d'Aragó, s'organitzen uns motins del pa terribles. En ells li peguen foc a l'Ajuntament. Ells és del senyor feudal.
no es del rey. En Zaragoza maten al corregidor. El corregidor va el públic a demanar-li diners per a comprar gra. No es pot, perquè recordem, en el segle XVIII està prohibit el lliure mercat. Si Castalla no tenia gra, no podia anar a Villena a comprar-lo. Està prohibit el lliure comerç del gra. Això provoca unes fams terribles durant tota l'edat moderna. El rei està intentant modificar-lo. Hi ha un primer intent, per això se liquiden l'esquilatge. Se liquiden sobretot l'esquilatge els jesuïtes, perquè són la majoria prestamistes d'aquestos rendistes. No? Els botins del pa assusten molt al rei, l'assusten. I fa una reforma, que és la de la... com els ajuntaments estan en mans d'aquestes persones que no saben fer les coses, de que el poble puga participar. I crea dos càrrecs, el càrrec de diputat del comú i de síndic personero, que serà triat, anava a dir democràticament, bueno, era triat pels veïns de cada una de les poblacions que hi tenien que intervenir. Entraven a l'Ajuntament. No podien votar les normes, però tenien, com a síndics, veu del poble. Podien intervenir allí i actuar, encara que no podien votar en les plens municipals. Pues a València també s'introduix aquest sistema. És un sistema que encara queda molt per estudiar i que no sabem exactament, però jo, per el que coneixem d'ací d'alguns llocs de València, per exemple, de la ciutat d'Alacant i bueno, el que jo he estudiat en Aragó, ràpidament els diputats s'adapten al sistema. Troben el ser diputat una bona forma de fer mèrits per a convertir-se després en regidors, per a col·locar-lo en el seu memorial de mèrits. I què mèrits col·loquen? Pues col·loquen de que han servit bé el corregidor, de que han servit a sa majestat. El poble queda ja moltes voltes oblidat. No? Estos diputats del comú no són gent del poble. Hi ha nobles titulats, inclús nobles titulats com el marquès de Llerbe, que serà síndic i diputat del comú en Zaragoza molt temps, no? O així, molts cavallers que seran diputats del comú en Alacant. No? I arriba 1808, arriben els francesos i tot el sistema desapareix. No? I amb l'arribada del liberalisme en Espanya, i acaba amb el principi, s'introduirà un tipus de liberalisme molt especial, que és el liberalisme oligàrquic, en el qual els municipis moltes voltes van a passar del control d'aquestes elits al control o de les mateixes elits o d'unes elits paregudes. Passem del senyoriu al caciquisme i passarà el temps i ja arribarem a l'època actual. I ahir ja nosaltres comparem si estem més allà o més aquí d'aquesta situació. I hasta aquí era el que volia contar-vos. Si ara teniu alguna pregunta, alguna qüestió, intentaré resoldre. Jo sí que tinc una pregunta. En ciutats que eren de senyoriu, com el cas de Castalla, el tema de l'Ajuntament com funcionava? Podria respondre de Corina, que està estudiant-lo. Corina, com funcionava? Està poc estudiat, com Corina sap, perquè Corina està fent un treball final de màster sobre bueno, la vida quotidiana a través dels llibres de les justícies, de l'alcalde ja en l'època del segle XVIII, no sé si també al final del segle XVII, algo, ja s'ha oblidat, al final del segle XVIII, és molt, molt desconegut, perquè el segle XVIII la majoria d'informació que utilitzem és informació que està en l'administració central. Està en l'Audiència de València, o està en l'Arxiu Històric Nacional, o està en Simancas, i més o menys tenim un esquema global, que després té les seues casos particulars, per exemple, això que he comentat, no? Fins que Enrique Jiménez va publicar aquest,
Us l'he portat aquí per si després algú vol encara més informació. No són meus, són dels meus companys d'allí del departament, Enrique i Maria Carmen Irles. Este que el títol ja escriran, militares en València. El títol ja l'ho diu tot. Tots pensaven que com es dia el decret de nova planta, s'implanta el sistema castellà, que no, pobre, no s'implanta el sistema castellà. S'implanta el que el rei vol del sistema castellà, bueno, el rei, és que rodegen el rei, i, però se canvia el que el rei no li interessa que se posi de castellà. El càrrec de l'intendent, per exemple, és el càrrec més cridaner. Per què es posa un intendent? Pues perquè sabia que aquests sistemes de corregidors, aquest era un lío. Aquests corregidors, al final el corregidor té que viure en el poble. I a no ser que se torni loco com este de Peníscola, té que dur-se bé en els regidors. No va estar allí 20 anys de brega en els regidors, a dir que si els regidors volen fer una sèquia i no tenen diners, pues el corregidor diu, pues se van, feu la sèquia. Si vos en deu, perquè té que viure tots els dies allí. Recordem la vida. A vegades, no he dit una frase que dic sempre en classe quan comença, no? I és que vos teniu que posar el traje del segle XVIII. Perquè si no pensem en la mentalitat del segle XVIII, això no ho entenem. Imagineu-vos Morella, segle XVIII, Morella, un corregidor allí en Morella. Més de 20 anys, aquests corregidors militars, que tenen un grup de tropa. Què grup de tropa tenen? 10 soldats. Aquesta és la tropa que tenen, 10 soldats. Que tenen que estar allí en unes èlits que són els terratinents de Morella, que tenen que estar allí. Això ho coneixem. Encara que els casos particulars hi coneixem. Però del senyor Viu coneixem molt poc. Molt poc. Recorda que el decret de nova planta de 29 de juny diu que s'elimina tot el sistema foral valencià. Immediatament. El duc de Gandia arriba a l'habitació del rei i li diu, però què has hecho, majestat? ¿Esto qué es lo que es? ¿Es que me ha agitado el señor Viu allí? Yo no me he rebelado contra el Borbón, porque allí decía todo el sistema. Un mes exactament després, 29 de juliol de 1707, hi ha un segon decret que es coneix menys, en el que modifica i diu, bueno, tot el que no siga dels senyors i de l'Església. Que l'únic que les obliga és que canvi els noms dels que governen. Que no es diguin jurats, que no es diguin justícia, que es diguin regidors i alcaldes. Però tu a tu rotllo. Perquè està algo per damunt, que és el pacte d'infeudació que s'ha fet en l'edat mitjana, en la primera edat mitjana en els casos, en el moment de la conquesta del regne de València s'han fet aquests pactes, per exemple en Castella. El pacte prové quasi des del principi, encara que no va després, com vam veure en el congrés que van tenir així l'edat mitjana. Marquès de Dosaigües, què m'has dit d'això? Així el que... L'únic que es canvia és simplement l'aspecte formal. Però els drets del marquès de Dosaigües no es toquen. En Castella no es toca res. El rancio bolengo se mantiene, no? Això se té que mantenir, si no se pot modificar. Si no se pot modificar. Es modifica que no es diguin jurats i justícia. A més, tampoc hi ha una norma que ho diga. O no sapen que exista. El senyor, per quedar bé, s'adapta. Això es veu, Polina, que estava gent, en l'encabezament dels actes municipals. En l'època foral s'anomenava consejo o consell, estava en valencià, consell. Inclús, pel tema de la llengua, hi ha actes municipals que continuen fent-se en valencià durant un temps. Perquè, bueno, és el que el senyor sap i és el que els habitants saben. I fins que no hi ha un control, doncs això se manté. Sobretot en els llocs de senyoriu eclesiàstic. El lloc de senyoriu eclesiàstic, si parlen valencià o català, el rei se preocupa, no pot intervenir allà, el mínim. El tema de la militarització està que del segle XVIII distingia entre els llocs de senyoriu i els llocs de... No, en el mapa que heu vist, per exemple, en el mapa se suposava que Castalla estava dins del corregiment de Xixona. No, no està. Aquests mapes estan mal fets tots, perquè en realitat estava des del punt de vista administratiu. Si hi havia que enviar una norma general, per exemple, una que se repite i se repite i se repite, la de control dels gitanos,
se repite, son gent que va pululant d'un lloc a l'altre, i per tant hi ha que controlar-lo. I això sí que s'envia, s'envien normes generals, i és el corregidor el que la envia al governador de Castalla, el governador que ha posat el senyor. Però sols serveix a nivell, de transmissió d'ordres superiors, però només. Naturalment, el fet de que a 10 quilòmetres hi hagi un corregidor militar, evidentment, dona un aspecte, evidentment, i que Nibi sí que siga del rei, evidentment, la militarització no només se notava en llocs del rei, se notava en general, clar, lògicament. Entre altres coses perquè el senyor feudal es comporta com militar, també, dins del seu senyoriu, lògicament. Si és així, José Antonio, dins del País Valencià hi haurien, en aquest mapa que és tret, que hi ha, no sé si 10 o 12 municipis, els que siguin. 14, hi ha moltes ciutats de senyoriu, no? Uh-huh. I seria pràcticament impossible, ja que dius que no hi havia cartografia, uh-huh, el que ahir poguera pintar-se Castalla o Elx, o no sé si Cocentaina seria també senyoriu, no? M'imagino que sí, no? Sí. Que hi haurien quizás més senyorius, sí, que no municipis, però moltíssims, sí, sí, més. Ja t'he dit, el número de municipis, per aquestes dates aproximadament, en el País Valencià era el 58% dels municipis, de les entitats poblacionals, un 48% de la població. Menys població que municipis, perquè molts municipis són municipis molt xicotets. Sobretot en la part de el que teniu ahí d'Oriola, Oriola havia creat un tipus de senyoriu especial, que era el senyoriu Alfonsí, que era un senyoriu, mig no senyoriu. Esos conten com a senyorius, són el que ara crea, però Granja de Rocamora, Rafal, Dolores, esos municipis, són municipis de senyoriu, però el senyor feudal és la ciutat d'Oriola. Una cosa un poc estranya. No? Per tant, són molts municipis, el 58%, i el 48% de la població, lògicament. Sí, això és una qüestió molt important quan parlem d'aquestes coses, de que no ens fiquem en aquesta època, de que, clar, la quantitat de senyorius que té el País Valencià era enorme. No eren ciutats de gran entitat, llevat de Cocentaina, que era molt gran, segurament de senyoriu, no són ciutats de gran entitat. La Montesa també era una ciutat gran, però sí que en quant a extensió sí, clar. Montesa per l'efecte del castell templari, no? Sí, sí, es considera senyoriu. Les ordres militars es consideren senyorius. Encara que el comendador és el rei. Com a municipi seria molt més menut que Cocentaina o que ells, o que Castalla. Segurament la ciutat més gran, en aquella època, la ciutat més gran és Cocentaina, el senyoriu, i després ells. Més que ells. Sí, Cocentaina, aquella època, més que ells. Jo tenia unes preguntes, la primera ja l'ha contestat, estava referida a la militarització del País Valencià, però la segona és, aleshores, en essència, tot i que el sistema canviara, les oligarquies locals van romandre, en això que deien de l'era dorada, van romandre les mateixes, no? És a dir, van romandre les mateixes famílies. Hi hauria un canvi de poder, però sobretot en els senyorius. I fora de senyorius, mira això, esa nova diapositiva. El que es va produint és, a poc, un procés d'oligarquització. És a dir, i això té lloc en tots els llocs, en la Corona d'Aragó, en Castella, en França, en Alemanya, en tots els llocs, no? I és que el Consell Tancat que posa ahí en circulació és el foral valencià, val? Ahí, encara, els grups artesanals en la Corona d'Aragó tenen presència. Encara els artesans tenen una borsa on estan els seus noms i treuen uno o dos. En la ciutat de València, per exemple, dos. En la majoria de la resta de ciutats, uno. Perquè normalment no hi ha més de 4, 6 o 8 jurats. Encara els artistes, que es diu en aquella època, és a dir, els artesans i els mercaders, tenen opció a participar en el govern municipal. Quan arriba els temps borbònics, això desapareix. Aquestes persones ja no poden entrar, perquè per a entrar necessiten l'estatut de noblesa, l'estatut de cavalleria o ciutadans honrats. Clar, aquests podien dir que ells eren ciutadans honrats perquè havien participat en política. Sí, però estaven en la borsa menor, que es deia. I des de la borsa menor no se consideraven ciutadans honrats. Fixeu que diu ciutadans honrats. L'altre dia, un programa que més
recordo sempre una persona així present, que fan sobre el llenguatge, que fan els divendres per l'esprar, en la SER, van fent xistes sobre una que un polític havia dit ciudadanos y personas, y fent el xiste, com si fos el mateix, no, que no és el mateix, eh? Ciudadanos y personas no és el mateix. Persones són totes les persones vives i ciutadans són els que tenen drets polítics. Això des de Grècia ho sabem. Per tant, però ara afegeixen aquestos una coletilla, un cognom. Ciutadans honrats. Tens que haver sigut ciutadà, haver participat en política, però ser honrat. És a dir, no treballar a les teues mans. Si algun mercader se li podria dir, presentar un memorial al rei, a dir que ell havia participat en el govern, diu, sí, sí, però no eres honrat, no participes. Per tant, se va restringint, se va restringint la qualitat social de les persones que entren. La qüestió és que en Espanya, aquesta restricció, quan arriba al municipi liberal, augmenta. Augmenta. En lloc de disminuir, com pensaríem que fora pel tema liberal, recordem que el municipi liberal no vol dir democràtic. És un municipi oligàrquic, encara més oligàrquic que era en època borbònica. I en Castella? En Castella això s'havia produït molt abans. El que té lloc a País València durant l'època borbònica és que això trenca un període anterior. I després ve la pregunta del millón, la que en classe sempre ens fem, no? I si no haguera hagut període borbònic? S'haguera mantingut? Aquestes preguntes, que pareixen que són així, però en fi, una cosa així de xiste o... No, no, és un tipus d'història, això es diu història contrafactual. Fer una ucronia, que haguera passat, sí. I hi ha llibres molt seriosos i molt teòrics que parlen d'això. I ahir hi ha dues contestacions. Com dia Carlos Aguirre Rojas, probablement s'haguera produït igual que en Castella, un procés en el qual els Àustries també hagueren intentat al Regne de València introduir, o la Corona d'Aragó en conjunt, introduir algun sistema de control. Perquè ja ho van intentar. És a dir, això és llarguíssim d'explicar, clar, això jo ho explico en una assignatura que dura un quatrimestre en la facultat, aquí intentaré fer-lo una vegada. Ja s'havien introduït sistemes de control de la insaculació. La insaculació no era lliure. Des de les Àustries menors, que diem, que Felip III, IV i Carles II, s'havia introduït un sistema de control de qui estava en la borsa. El rei enviava cada 5 anys a les ciutats grans i cada 10 anys, a les més menudes, un inspector, un comissari, per a controlar les borses, qui estava en les borses. Però no per a controlar-lo el rei. Qui li obligava el control era els estrats alts de la societat, perquè no se ficara allí ningú. I és molt probable que durant el segle XVIII, si els Àustries hagueren continuat governant, hagueren implementat sistemes per a augmentar aquesta oligarquització. Perquè en realitat l'oligarquització és un pacte entre el rei i els poders locals. Al rei li interessa que aquests governen, i a aquestos li interessa que el rei els ajudi a controlar, com diu Carlos Aguirre Rojas, els que estan en la base de la piràmide social. Partits judicials, quin any? Això és molt posterior. Partits judicials, jo crec que és d'època de la divisió provincial de 1833 de Javier de Burgos, m'imagino. Per què Castalla pertenecia al partit judicial de Gijona? Perquè Javier de Burgos, que és el primer ministre de Ferran VII, que farà, bueno, perdó, ja Ferran VII acaba de morir, d'Isabel II, encara que té 3 anys, de sa mare, Maria Cristina, Javier de Burgos és el que dissenya les províncies i les dissenya amb llapis i paper. Javier de Burgos a més vol que les províncies queden bé, que queden boniques, que tinguin un poc de tot. La província de València primer se li ocorre fer 4, com les governacions que hi havia. En Xàtiva
sería capital de provincia. Los comarques centrales, ¿no? Que comarques centrales. Pero després s'arrepentís i al final... Però clar, la província de València era tot costa. I no hi havia allí altiplà, no hi havia vi... Chico, pues mira, Requena i Utiel se l'ha afegit. I en 1843, 10 anys després, se afegís a Requena i Utiel a... Però és esa idea, eh? No és... La conta sí que potser fer un xiste, però és cert, eh? La idea de Javier de Burgos com a bon liberal... Ei, el que vol és tot uniforme, eh? Tot... Ben repartit, no com a Àfrica. Exacte, tot ben repartit, no? I per això es fa ese disseny. Villena s'introduís per mateix fet. Són ciutats d'altiplà i que a més tenen, són productores de vi. I Caudet queda fora en aquest moment. Caudet queda fora. Caudet és que és un... Els pobles van patir perquè havien sigut rebels. S'havien manifestat austracistes, però com si no foren els únics. Hi havia moltíssims pobles que s'havien fet austracistes i no les havien canviat de regne. L'incorporen a Villena, l'eliminen el títol de Villa, és aldea de Villena i a més tindrà que pagar els impostos en Villena. I després, quan Javier de Burgos fa, això no li quadra en el mapa i diu, bueno, doncs va a València, però a València tampoc, i diu, va, doncs pa Albacete. És així, és així, com es crea. Cartagena i Múrcia, el lío que tenen, el tenen precisament per això. Perquè en principi havien d'estar separats perquè eren dos bisbats diferents. Estava el bisbat de Cartagena i el bisbat de Múrcia. Podien haver sigut dos províncies, però Javier de Burgos diu costa i muntanya, costa i muntanya. I els partits judicials, Paco, se creen com a sistema, podem dir, és un poc el substitut dels corregidors. Del mapa de corregidors que hem vist, és un poc el substitut. Perquè ahir hi ha que enviar un jutge, com el corregidor, hi ha que enviar un jutge que sigui el que controla. Ahir ja, com ho veus, és la sublimació, perquè desapareixen els senyorius, 1833 desapareixen els senyorius. És la sublimació, això que hem dit sempre que els Borbons són els que uniformitzen, castellanitzen i no sé què, el municipi liberal és el que uniformitza tot. El liberalisme, recordem, és igualtat, legalitat, i Liberté, Galité, Igualité, tots iguals, tots germans vol dir tots iguals. Per tant, ja no pot haver corregiments de lletres especials, no triques tots iguals. Enviem un jutge que té que tenir, a més, unes característiques concretes i es treu una normativa per a què tens que ser per a ser jutge en un partit judicial. Per això es crea. I per això... Vosaltres pertanyeu ahir a... Vosaltres pertanyem a Xixona perquè en el mapa és, en principi, formava part de Xixona. Com he contat abans, les ordres se tramitaven des de Xixona. Encara que aquí era el municipi de Senyoriu, se tramitaven des de Xixona. Si hi havia que, per exemple, hi ha una carta també a l'Ajuntament de Castalla que hi ha que pagar algo, per favor, diu el rei, en 1792, quan la guerra de la Convenció, com ho fiquem en guerra als francesos, fa falta diners, els francesos estan a punt d'entrar a Lisboa i entrar inclús per baix, entrar per l'estret de Gibraltar i se demanen diners, no? I se demanen diners també als llocs de senyoriu. I se tramita des de Xixona, des del corregidor de Xixona. Ja? Bé, si no tenim més preguntes, no l'hem fet per finalitzar. Doncs moltes gràcies.